Bueno, continuo aquí a l'escola Tolsen de Pompeny i bueno, ara estic a la part de sota, que és on hi ha totes les fotografies o moltes fotografies de gent que va morir aquí en aquest camp de concentració. Bueno, com ens heu de veure, és esgarrifós. Tota aquesta gent va morir aquí, torturada, patint tota mena d'aberracions. Hi ha fotos realment duríssimes, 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 com aquesta que us ensenyaré ara mateix. Aquesta dona aquí, amb el seu nadó, de braços. Aquí fotos de moments abans de l'execució, de les víctimes. Bueno, és impressionant tot l'horror que hi ha aquí dins, l'horror que es devia viure aquí dins, el patiment de les persones. Increïble. Aquí veus una altra dona amb el seu bebè. Anem passant a una altra sala. Més i més desesperació, més i més patiment. Les fotos són molt fortes, molt impactants. La tortura aquí, tortura, una persona així amb la cara rebentada. Molt fort. Gent realment jove, nens, gent de totes les edats van morir aquí. I els que no morien aquí els portaven al camp de concentració on acabem de venir i els executaven allà. Mireu la cara d'aquest home. Quin horror. Fotos de gent un cop executats. Tot això és horror. Tot és patiment. Mireu. Aquí hi ha les eines que feien servir els de l'exèrcit de Pol Pot per lligar la gent, etcètera. Doncs bueno, això era una escola i va passar a ser un camp de concentració.